El Barcelona Globus Turístic, en les instal·lacions que ara ens trobem, com podem contemplar, és una nova atracció turística de la ciutat de Barcelona i estem pensant durant tots els mesos fins a que s'acabi la temporada escolar en fer una forta promoció a les escoles, tant a les escoles públiques de la ciutat com a les escoles privades, ja que pensem que aquesta instal·lació permet no solament gaudir de la ciutat de Barcelona per tots els turistes, sinó que té un component formatiu pels nens molt important, ja que es poden aquí observar els primers principis bàsics del que és la física, com per exemple explicar als nens el per què s'enlaira aquest globus. El globus s'enlaira perquè porta un gas noble, que és l'heli, que és un gas que pesa menys que l'aire, i són tota una sèrie de coses que s'acostumen a estudiar amb els llibres, però que evidentment aquí es pot contemplar doncs, directe, i això evidentment té una part, doncs, com hem dit, de formació aplicada que és molt, pensem que és molt important. Tanmateix, una vegada ens trobem a 150 metres d'alçada, els estudiants el que poden contemplar també és el desenvolupament que ha tingut al llarg de la història la ciutat de Barcelona, on es pot veure que la ciutat en aquests moments està limitada pràcticament per les muntanyes i l'única possibilitat d'expansió que té és per la zona de Diagonal Mar. Les muntanyes tant de Montjuïc com del Tibidabo limiten el creixement de la ciutat i, per tant, per això es parla en aquests moments del creixement que té la ciutat, i els estudiants poden veure i conèixer millor la seva ciutat, ja que això des de terra és molt difícil de poder observar, però des de l'aire es veu perfectament. A més de la limitació natural, pel que són les muntanyes que envolten la ciutat de Barcelona, es pot observar perfectament el que és l'Eixample, tot el famós pla que va permetre que Barcelona tingués doncs, un disseny de carrers quadriculat, i els nens de totes les escoles podran conèixer una cosa que també s'estudia, evidentment, en tots els llibres d'història, i podran veure les diferents etapes amb les que la ciutat va anar creixent, i destacant sobretot la part de l'Eixample, perquè com que el globus es troba situat molt a prop del centre de Barcelona, es pot contemplar perfectament.